intentaré ser breu. Finalment s'ha arribat al final d'aquesta jornada, una jornada sobre les aliances estratègiques en la internacionalització de les ciutats. Heu estat treballant al voltant de l'àmbit de la projecció exterior dels municipis i crec que això és un tema fonamental, com evidentment s'ha posat en evidència i que tots vosaltres coneixeu sobradament, perquè hi ha una realitat que és molt important i que potser no tothom encara n'és prou conscient. Ja no competeixen els estats entre els estats, sinó que cada vegada més competeixen les ciutats amb les ciutats. Les ciutats són agents internacionals, també per captar inversions, per captar ciutadans, per captar negocis, per captar idees, per captar universitats. Ja no, la globalització, una de les coses que ha aportat precisament és que, i d'una forma molt rellevant, és el major paper que han de jugar les ciutats. I això és el que s'ha estat treballant i heu estat debatent en aquesta jornada, la manera d'aconseguir això. Evidentment, aquesta jornada ha estat possible gràcies a l'experiència que han compartit representants de governs locals i d'institucions catalanes, però també europees i internacionals. Volia expressar per això l'agraïment de la Diputació de Barcelona a tots els ponents que han acceptat participar en aquestes jornades i també, com no podia ser d'una altra manera, a tots els assistents, perquè al cap i a la fi es pot progressar, podem millorar a partir de l'intercanvi i l'aprenentatge i l'intercanvi d'experiències mútues. Els dos eixos en els quals s'ha vertebrat aquesta jornada, per una banda és el paper que juguen les aliances público-privades i per altra banda és la col·laboració entre governs locals. De fet, els dos punts tenen una cosa en comú, fonamental, que és la necessitat de treballar conjuntament tots els agents que poden intervenir en un territori. Aquesta diferenciació tradicional de lo públic i lo privat, això ja no té molt de sentit. Cada vegada més és necessari que hi hagi una interrelació molt estreta entre els interessos públics i els interessos privats, que remin cap a la mateixa direcció, que treballem tots conjuntament amb la mateixa direcció, perquè és la millor manera d'aconseguir aquell objectiu comú, que és que cada un dels territoris progressi al màxim possible. I això també es dona en la relació entre les diferents administracions. També és necessari que cada vegada més ajuntaments, administracions supramunicipals, de segon nivell, com la Diputació de Barcelona, governs regionals, governs dels estats, treballin conjuntament. I fins i tot, cada vegada més, per això que dèiem abans que els agents ja no són els estats, sinó que són les mateixes ciutats, també aquesta col·laboració entre ciutats de diferents estats, perquè poden tenir interessos comuns, perquè estan en frontera, perquè estan en el mateix mar Mediterrani i poden tenir necessitats similars, o ciutats del mateix estat, però que no són una gran ciutat, però tenen un eix, una via de comunicació fonamental que els dona una certa coherència, que puguin portar a terme polítiques internacionals, de divulgació internacional, per captar el que els interessi, però de forma conjunta. I bé, doncs és això que s'ha estat parlant aquí i amb el que estem profunditzant i que crec que realment ha de ser així. No hi ha altra opció si realment volem ser significatius en el món actual en el que els hem de moure, en què les ciutats s'han de moure. Afegir aquí el compromís de la Diputació de Barcelona en l'aposta de seguir recolzant els municipis de la demarcació de Barcelona en les seves estratègies de projecció exterior. No podem improvisar. Les coses, quan s'improvisen, tenen surts, però aspires a molt poc sempre. Si volem realment polítiques serioses en relació a la internacionalització dels nostres municipis, és imprescindible, com això com qualsevol altre tema, que hi hagi una planificació, que sapiguem on volem anar i que planifiquem i tinguem els instruments per arribar-hi. I això només s'aconsegueix amb aquesta planificació i siguent proactius, no reactius. Una de les grans diferències de la gent, de les administracions, de les empreses, de les universitats, que estan en primera línia, amb les que no ho estan, són precisament perquè els de primera línia acostumen a decidir on volen anar i intentar modificar la realitat per aconseguir-ho.
mentre que els que van a la cua, els que van fent, doncs es van trobant els diferents problemes i són reactius. Com que ha passat això, la resposta lògica, però no són capaços de canviar la realitat amb la direcció que creuen que és la millor per la seva organització. I per tant, si realment ens creiem que cal internacionalitzar polítiques d'internacionalització de les ciutats, doncs no podem mirar aviam què passa, sinó hem de decidir què volem pel nostre territori i com ho hem d'aconseguir. I això només es fa amb planificació. I només ja per acabar, informar-vos de que tota la informació que s'ha abocat en aquesta jornada, totes les aportacions que tots plegats heu pogut fer durant aquestes hores d'aquest matí, doncs les podreu trobar i quedaran recollides en la pàgina web de la Diputació de Barcelona, en què concretament la propera recollirà la intervenció dels principals. Per tant, ja ho trobareu a la pàgina web de la Diputació de Barcelona, totes les intervencions i el resum bàsic del que s'ha acordat aquí. I finalment, agrair novament als ponents la seva participació a la jornada, sense la qual, evidentment, aquesta jornada no hauria estat possible. I també, i molt especialment, la Direcció de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona, que amb els seus mitjans de molt bona qualitat, realment personals, doncs són capaços de muntar aquest tipus de jornades, però sobretot de donar aquest recolzament al conjunt de les administracions, al conjunt dels ajuntaments, per poder tirar endavant aquest tipus de polítiques. Moltes gràcies.